Amb Electromoder Hogar som els teus experts en electrodomèstics, televisors, neveres, microones... Troba'ns al carrer Barranc dels Caputxins 14 a Tortosa. La 15a Festa del Mercat a la plaça d'Amposta ja té cartell. Es tracta d'un disseny d'Adrià Merín inspirat en l'art, temàtica central d'esta edició de la festa. La regidora de Cultura, Inés Martí, ha explicat que s'abordarà l'art en totes les seves vessants, però especialment la literatura i l'escultura, amb les figures de Sebastià Joan Arbó i Innocenci Soriano Montagut. Tindrà més rellevància el pes de l'escultura i la literatura per dues figures, que són Sebastià Joan Arbó i Innocenci Soriano Montagut, que estem parlant que en aquella època, a principis del segle XX, doncs eren dues persones joves i dos referents aquí en Posta, però també, ell, bueno, ja sabeu que molts van marxar fora. Per tant, enguany anirà molt centrat en la figura d'estos dos personatges, que també seran els protagonistes del pregó de la Festa del Mercat. El dissenyador del cartell ha explicat que ha buscat un estil modernista, amb colors vius, un cel amb estrelles per representar la creativitat, una musa i un cercle central que conté el nom de personatges destacats de principis del segle XX, com Joan Sunyer, Ramon Sales, Joan Moreira, Agustí Querol o Gabriel Locantador. Sempre intentem posar una musa, que és esta dona, és sempre la idea de lo que és la temàtica de l'any. Enguany ella representa l'art, ella en si és l'art, per això ella porta una paleta de pintura, porta també un pinzell i és ella qui està pintant o creant el que seria aquesta edició. I després té una zona central, que seria tot aquest cercle central on està la majoria de lo que seria la investigació, perquè sempre als cartells de la Festa del Mercat a la plaça intentem nutrir-los molt de detalls, perquè detrás hi ha una recerca històrica molt gran. El director de la Festa del Mercat a la plaça, Jordi Príncep, ha afirmat que és un motor de desenvolupament d'Amposta, que alhora mostra el potencial que va tenir la ciutat fa 100 anys. La festa al final el que fa és ser un epicentre al mes de maig que permet posar en valor tot allò que estan fent les entitats i persones que en formen part, que en són moltes a Amposta i molt actives, evidentment musicals, culturals de diferent índole, etc. I també, òbviament, poder ser un motor de dinamització de la ciutat que el que fa és, d'alguna manera, mostrar el potencial que va tenir fa 100 anys aquesta ciutat quan va passar a ser ciutat i el potencial de futur que té des d'avui. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, assegura que després de 15 anys aquesta és una festa que la ciutadania ha fet seva i en la qual totes les entitats de la ciutat hi estan implicades. La Festa del Mercat a la plaça s'ha acabat convertint en una festa que fa la ciutadania per a la ciutadania. Aquí han aconseguit crear sinergies en els centres educatius, han aconseguit crear sinergies en entitats de la ciutat, en les entitats musicals, en les entitats culturals, en les entitats socials, en les entitats esportives inclús. És a dir, no hi ha ningú a la nostra ciutat que no s'impliqui en la Festa del Mercat. La festa se celebrarà del 18 al 21 de maig. Recuperarà la cursa enigmàtica per primer cop després de la pandèmia i es realitzarà un concurs de pintura ràpida com a novetat. No hi faltaran els tallers de balls populars, teatralitzacions i el concurs d'aparadors.